Bona tarda a tothom. Bona tarda. Doctora Carme Figuerola, degana de la Facultat de Lletres de la Universitat de Lleida. Doctora Salomé Ribes, vicedegana d'Estudiantat de la Facultat de Lletres, també. Doctora Àngel Santa, professora emèrita de la Universitat de Lleida i padrina de les promocions. Alumnes, senyores i senyors, ens fa moltíssim donar-vos la benvinguda a aquest acte, un acte molt important per la facultat i per la universitat. Sense més preàmbuls, i això sí, agrair moltíssim a la gent d'aquí de l'Arborètum, el doctor Conesa, per haver-nos facilitat aquest magnífic espai, doncs passarem ja a iniciar sense més aquest acte. I per tant, doncs, passem la paraula a la doctora Salomé Ribes, vicedegana d'Estudiantat de la Facultat de Lletres de la UDL, que ens presentarà la senyora Àngel Santa, padrina de les promocions. Bé, bona tarda. En primer lloc, abans de presentar la padrina, deixeu-me que doni un agraïment a la gent que ha facilitat, no només el director de l'Arborètum, com ha dit ell, sinó a l'Anna, al Jordi, a la Carme, al Javier, que han ajudat a que tot això sigui possible i no ha estat fàcil aquesta vegada, d'acord? Bé, presentaré doncs a la doctora Àngel Santa com a padrina. No sé, reverbera una mica això, espero que se'm senti més o menys. Sí? M'he d'apropar més? No sé. Bé, doncs començo. La doctora Àngel Santa va ser la primera catedràtica de Filologia Francesa a la UDL i l'hem convidada a ser la padrina de les vostres promocions per ser una de les primeres professores de la Facultat de Lletres, el 50è aniversari de la qual encetem avui amb aquest acte, preludi dels que vindran el curs vinent, per celebrar l'efemèride. El seu compromís amb la institució es demostra en les diverses comissions que ha ocupat en moments transcendents com la creació el 1992 de la Universitat de Lleida, hereva de l'Estudi General de Lleida. Llavors va actuar com a secretària general i més tard com a degana de la Facultat de Lletres. Sens dubte, però, la faceta per la qual destaca és la seva activitat investigadora i la docència centrada en la literatura europea i especialment en la francesa. En aquest sentit, el govern francès li va atorgar la distinció de Chevalier de l'Ordre de Palme Académique, un honor del País Gal per la seva tasca educativa. Ha publicat, sola o en col·laboració amb altres persones, entre altres, Literatura y Guerra Civil, Surrealismo y Literatura en Europa, la literatura popular francesa, folletines de melodramas, i Ensoñaciones literàries, un recull d'articles a la premsa local que va recollir en aquest llibre, en moltes referències a la literatura francesa. I també llibres sobre autors com Alexandre Dumas, Victor Hugo, Jean-Paul Sartre o Roger Martin Duras. Tanmateix, una de les parcel·les en què més ha centrat la seva investigació és la literatura escrita per dones, perquè es va adonar que no era tan coneguda com la dels homes i que hi ha dones dels segles XIX i XX que encara s'han de descobrir, que no han estat estudiades. Seguint aquesta línia, dirigeix la col·lecció Lo Marraco Blau a Pagès Editors. Literatura escrita per dones, però no feminista, segons definició pròpia. Una col·lecció que ja du més de 30 números i és de traduccions d'obres d'escriptores del segle XIX i XX i algunes del XVIII, majoritàriament europees. Alguns dels noms que hi apareixen són Edith Barton, Christine Angot, Maria Marcone, Marguerite Yourcenar, etc. El 2017, juntament amb Jaume Pont, va editar el llibre Universitat i ciutat, tot recordant Víctor Siurana, un tast de les obres més importants de qui va ser catedràtic de Lingüística General i degà de la Facultat de Lletres entre 1975 i 1983, que això us deu sonar a paleozoic, no, això? Però bé, quan l'Estudi General de Lleida era la divisió 6 de la Universitat de Barcelona i després va ser president rector de la Comissió Gestora de la UDL. Posteriorment, va ser ella la protagonista d'un volum d'homenatge. El juny de 2019 s'edita el llibre Evocar la literatura francesa i francòfona de la modernitat, homenatge a Àngel Santa, amb l'objectiu principal de retre-li homenatge arran de la seva jubilació. L'obra, d'una 50ena de contribucions realitzades per especialistes en el camp de la llengua i la literatura franceses i francòfones, reflecteix en els diferents capítols els temes estudiats per l'homenatjada en algun moment de la seva carrera.
La doctora Àngel Santa, avui, com ha dit el vicerrector Busqueta, professora emèrita de la facultat, va viure amb impotència i incredulitat com a la UDL, per manca d'alumnat, se suprimien els estudis de filologia francesa. Sí, abans es feia filologia francesa. Però ella sempre ha format part del professorat que ha dignificat les matèries de llengua, literatura i cultura francesa a les nostres facultats i ha continuat el llegat d'aquells moments passats en què conèixer i estimar la cultura francesa a la nostra terra era sinònim de llibertat. Moltes gràcies, Àngels, per haver acceptat apadrinar aquestes promocions. Gràcies, doctora Ribes, i té la paraula la doctora Àngel Santa. Bona tarda a tothom. La veritat és que em sento una mica, no sé ben bé trobar la paraula adequada per traduir-ho, diria una mica emocionada i una mica estranya amb aquest marc que, com han dit, és tan bonic, aquest marc incomparable, com s'acostuma a dir. I agraeixo molt a la Facultat de Lletres que hagi pensat en mi per apadrinar-vos i sobretot en unes circumstàncies com aquestes en què estem a prop de la celebració del 50è aniversari de la facultat. Vaig estar, com ja us han dit, degana de la Facultat de Lletres durant 6 anys i és una facultat que sempre m'he estimat molt i que considero com una mica la meva casa i com una mica pròpia. Bé, dit això, doncs passaré a parlar-vos una mica del que a mi m'agrada, que és la lectura, els llibres, la literatura, i espero no avorrir-vos massa en aquesta tarda plena de joia i de sol. Bé, doncs he titulat la meva intervenció Els camins dels llibres. Havia pensat donar en aquesta xerrada el títol dels camins dels llibres, per 2 raons fonamentals. La primera, perquè els llibres constitueixen l'eix fonamental de la meva vida. I la segona, perquè tots els camins em porten a la lectura i als llibres. Suposo que hi ha també una altra raó, més amagada i profunda. El record del títol d'un llibre de Jean-Paul Sartre, Els camins de la llibertat, que ha jugat juntament amb el seu autor un paper important en la meva existència. Per a ell, els llibres i les paraules van ésser també molt importants, tant que va intitular la seva autobiografia Els mots. I és que les paraules i els llibres estan estretament units. I això em porta a parlar-vos de la relació de l'escriptor o l'escriptora amb els mots, amb les paraules, que esdevenen l'objecte material del seu treball. Els mots, les paraules, són l'intermediari entre l'home i l'eternitat. Tots aquells que confien en el poder de la paraula pensen que a través de la mateixa podran assolir l'eternitat. L'escriptura és per a molts la manera de cercar l'absolut, la manera de perdurar al llarg del temps, la manera d'anar més enllà de la mort en la memòria dels homes. Però sobretot l'escriptura és una manera de viure, la justificació de la vida, la raó de l'existència. Res no pot substituir aquesta relació de caire sensual amb el paper i la paraula. Assentat a la seva taula de treball, l'escriptor escriu i amb l'escriptura somnia, esdevé un altre, esdevé aquell que a ell li agradaria ser realment, aquell del qual voldria que perdurés una determinada imatge. L'escriptor es fa i es desfà a través de la paraula. Parlo del verdader escriptor, d'aquell que no pot viure sense les paraules, d'aquell que troba la seva realització en les mateixes. Per aquest, escriure és parlar amb l'absolut. Mitjançant els mots s'assegura un diàleg amb l'eternitat. Eternitat, absolut, són 2 conceptes que estan molt a prop de la divinitat. I aquesta divinitat pot tenir molts atributs. En tot cas, molts d'ells corresponen al que nosaltres donem al nostre Déu,
aquell que portem al fons del cor i que ens fa ser generosos amb els altres. He triat, a l'interior d'aquesta literatura que es caracteritza per la recerca de l'absolut, per una relació íntima entre l'autor i el seu text, molt lluny de la comercialització i del guany, tan comuns i familiars a la nostra època, uns quants autors i autores que he anat estimant en el meu recorregut de lectora apassionada i també de professora universitària. Experiències, sensacions que aquesta tarda voldria compartir amb vosaltres. Des de sempre, la lectura ha format part del meu univers familiar. Recordo, llunyanes, perdudes en el temps de la infantesa, les meves primeres experiències de lectura. Estan unides al record de la meva mare, com sovint passa amb les coses que m'ha après de molt petits. Cada setmana esperava amb ànsia els exemplars de Mis Cuentos i de Azucena. Tant el text com les il·lustracions em feien somiar. La meva dibuixant favorita era Maria Pasqual, però també m'agradaven els altres, encara que no despertaven en mi la mateixa emoció. Més tard, noms com Duquesa Inés, Por el honor del nombre, Madrinita Buena, Alfonso Queralt, em venen a la memòria. Recordo encara les tapes de l'editorial Joventut, tapes de colors amb dibuixos de dones esplèndides que evocaven mons plens d'intriga i de felicitat. Rafael Pérez i Pérez n'era l'autor. Aquest any, anys després, la paraula radiofònica donaria vida als textos escrits i desfilarien alguns personatges d'aquella França que després estimaria tant. Les Chevaliers de Lagardère. Il n'y a rien d'aussi beau que vous. Res no és tan vell com ho sou vos. La petita Cosette, el jove Marius, el magnífic Jean Valjean. Però sobretot entrarien en el meu món els herois i les heroïnes de la biblioteca de Chicas. De la mà de Patricia Montes, de María Luisa Filias de Becker, de Pedro Roger, de Hugo Conway, de Amparo Sanchiz, descobriria paratges i històries que omplirien els meus somnis. L'Amèrica de Virginia Keller, la guerra de secessió del Lobo Solitario, el París del Boulevard de los Sueños Perdidos, multitud de personatges que em feien viatjar pels camins infinits de la literatura popular cap a mons insospitats i encisadors. Segurament, era massa petita per comprendre la profunda significació de moltes d'aquelles històries, però elles s'incrustaren en el meu imaginari i encara hi perduren. Els meus estudis orientarien també les meves lectures. Quan la cultura francesa entrà a la meva vida, hi entrà també la seva literatura, i ja no en tornaria a sortir. M'agradaria ara evocar uns mots, unes paraules que pertanyen a aquest món i que ens arriben de l'edat mitjana. Porten la signatura d'Abelard i Eloïsa. Em permetreu que deixi de costat a Abelard, tan intel·ligent, tan superior, per concentrar-me en les paraules d'Eloïsa. Quan era nena, em sentia emocionada per la tragèdia abelardiana, per la mutilació que havia sofert en el seu cos i de retruc en la seva ànima. Abelard té 34 anys, molt més gran que Eloïsa, esdevé el seu professor i la sedueix. En realitat, ells dos s'enamoren i viuen un amor apassionat. L'oncle de la noia castiga Abelard amb la castració i la seva vida es veurà modificada i alterada per aquest fet. Ara, molts anys després, el miro com un ésser ple de supèrbia que utilitza la seva pròpia tragèdia per magnificar-se. Lo més vell d'Abelard és Eloïsa, però sobretot els mots que Eloïsa li va adreçar, perquè aquests mots donen sentits a la vida de la noia, perquè aquests mots constitueixen la seva veritat, la seva existència, constitueixen la seva veritable vida. Eloïsa no escriu pels altres, Eloïsa escriu únicament per l'altre, i l'altre és per a ella l'absolut, la imatge de la divinitat. Com una deixeble obedient, de la mà d'Abelard, Eloïsa s'adreça a Déu,
de la mà d'un amor humà que ella reivindica i assumeix, Eloïsa arriba a Déu. No sé si pensar, com ho fan alguns llibres dedicats a aquesta relació, que per Abelard la mutilació va ser una solució al dilema que havia representat per a ell caure en el parany de l'amor. Els greuges que va sofrir sobre el seu cos li van permetre de realitzar-se a un altre nivell, o, si voleu, d'amagar la seva pròpia impotència i de defugir les obligacions que una relació amorosa intensa li hauria imposat. En tota aquesta història, la gran sacrificada és Eloïsa, perquè a ella no se li permet de triar res. No volia el matrimoni i Abelard l'obliga al matrimoni. No volia entrar en religió i Abelard l'obliga a fer-ho, després de la castració. No volia deixar d'estimar i ell l'abandona durant molt de temps sentint vergonya pel seu pecat i pel seu amor. Per Eloïsa, recuperar el sentit de l'existència, el sentit de la vida, és recuperar la paraula i escriure aquestes cartes que resten com el testimoni dels seus sentiments i de la seva pregona fidelitat a l'home estimat. Eloïsa es dona a Déu perquè Abelard li mana, es dona a Déu sense vergonya, orgullosa d'haver estimat i de ser capaç de sacrificar-se. Ella té molt a prop el sentit de la realitat, la vida, les coses, mentre Abelard planeja per regions celestials, per regions de la controvèrsia, per les regions de la filosofia. Sap que el consol que pot donar aquest home vindrà de les paraules de l'esperit, perquè els seus cossos estan allunyats per sempre. Li diu Eloïsa a Abelard: molt més, el meu amor, per un efecte increïble, va esdevenir un deliri tan fort que va perdre sense esperança de recobrar-lo mai l'únic objecte del seu desig. El dia que per obeir-te vaig revestir l'hàbit de monja i vaig acceptar de canviar de cor. Et vaig provar així que regnes com Senyor únic en la meva ànima i en el meu cos. Déu ho sap. Mai no he buscat en tu una altra cosa que tu mateix, perquè només et desitjava a tu, no allò que et pertanyia o el que tu representaves. Parla de compartir, de ser present en el record, manifesta una entrega total, li retreu l'abandó, es revolta contra Déu que permet la separació i no protegeix el seu amor. Eloïsa i Abelard viuen una història que podríem anomenar d'amor humà. Després de la tragèdia i de la separació, aquesta història adquireix sentit a través de les paraules, a través dels mots que la configuren i li donen eternitat. Eloïsa refà la seva passió escrivint les cartes i aquest sentiment perdura a través d'elles. Hi ha hagut un temps per la vida i hi ha un temps per l'escriptura i aquesta escriptura dona sentit a la seva vida i permet de continuar la relació amb Abelard, li permet de sublimar-la i d'anar cap a Déu. Aquests mots recullen el sentit de la vida d'Eloïsa, perduraran més que les obres filosòfiques d'Abelard. Molts anys després de la seva relació, a la posteritat li queda sobretot l'obra que van elaborar amb la seva pròpia existència, la història dels meus mals, d'Abelard, i la correspondència que ambdós van escriure tractant de donar sentit a la seva vida després de la castració, lluny l'un de l'altre. Molts anys després, una altra dona, que neix als Estats Units, a Nova York, el 1862 i que mor a França el 1937, realitzarà el camí invers d'Eloïsa. Filla d'una parella rica, nena mimada però a la vegada descuidada per la mare que s'ocupa en festes i recepcions, que està pendent de vestits i de modes i per la qual la petita és un destorb. Edith Barton cerca la raó de l'existència en l'escriptura, malgrat tot i malgrat tots, sofrint la ironia i la condescendència del seu mitjà. Els prejudicis fan que una dona de la seva categoria no es pugui dedicar a escriure. Li caldrà vèncer tots aquests obstacles per finalment poder gaudir plenament de l'art de l'escriptura,
d'aquesta escriptura que ha donat sentit a la seva vida, que l'ha justificada. En aquest sentit, Edith Barton és una dona que s'avança al seu temps. Va ser la primera dona que es doctorà en lletres a la Universitat de Yale. Hem dit que el seu destí es pot contraposar al d'Eloïsa. Per Eloïsa hi ha primer la vida, la vivència directa, i després l'escriptura que recupera aquesta vivència i que li dona sentit i eternitat. Per Edith Barton, primer és l'escriptura, i aquesta inventa l'amor, inventa la vida a través dels mots, molt abans de conèixer el que pot significar una passió desgraciada. D'aquesta autora coneixem sobretot l'edat de la innocència per l'adaptació cinematogràfica que es va fer de la novel·la, i descriu el seu ambient i la impossibilitat de l'home de ser feliç si fa cas dels prejudicis que l'envolten. La seva consagració com a novel·lista li ve d'una novel·la publicada el 1911, Ethan Frome, on descriu una passió amorosa totalment inventada, sense experiències pròpies viscudes. L'experiència li fa escriure aquell llibre i aquesta experiència la troba en el seu món interior, en la seva imaginació. Els protagonistes són sers mediocres, presoners del seu medi i també d'un paisatge, vells pels seus anhels i les seves aspiracions, però incapaços de lliurar-se del llaç d'una vida gris, d'un univers hostil, d'una situació adversa. Tenen el coratge dels covards, dels suïcides, però són incapaços de plantar cara a la vida per aconseguir la felicitat i el que és més important, la llibertat. L'autora descriu molt bé aquest ambient, desperta en nosaltres la simpatia envers els seus personatges. Els dos protagonistes esdevenen el paradigma de l'amor espontani, juvenil, ple d'insinuacions i de puresa. La impossibilitat de veure realitzats els seus somnis i la tortuosa solució que cerquen els eleven al rang d'herois. Però de manera implacable, Edith Barton el retorna a un univers molt més realista i paguen amb una vida mediocre i fosca uns moments de folia, una felicitat tan sols entrevista i mai consumada. Edith Barton troba sentit a la seva vida de nena solitària en l'escriptura. Li agrada contar història i aquestes històries donen sentit a la seva existència. Fan que un dia pugui arribar a viure aquells sentiments que el text li permet de somiar, d'imaginar en un primer moment. Per molts d'altres escriptors, escriure és com entrar en religió, com una vocació fonamental. Penso, en dir això, en Flaubert, l'autor de Madame Bovary. Quan Flaubert escriu Madame Bovary, encara que no quedi constància escrita d'aquesta frase, però que s'ha repetit al llarg del temps, Flaubert diu Madame Bovary, c'est moi. Madame Bovary sóc jo. No volia dir que és aquesta noia frívola, una mica desgavellada, que cerca l'amor i no el troba. Volia dir que hi havia posat tant de les seves il·lusions, dels seus anhels en l'escriptura d'aquesta obra, que aquesta obra, Madame Bovary, esdevenia ell mateix. Ell va renunciar a la vida, va renunciar a les lletres, va renunciar a tot per escriure, per construir el que ell anomena l'obra d'art. Penso en Jean-Paul Sartre, que he citat al començar i que va escriure, com us he dit, Els mots i els camins de la llibertat. També per ell l'escriptura va ser una espècie de religió, encara que ell sí va viure en el món de la filosofia, en el món que el rodejava en una època conflictiva com va ser la Segona Guerra Mundial. Penso també en Marguerite Duras. Marguerite Duras, que, com sabeu, suposo, és l'autora de l'amant o de l'amant de la Xina del Nord. I només cito les seves dues obres més representatives. Marguerite Duras és una dona que escriu sempre la mateixa història. Ens escriu al llarg de la seva existència una mateixa novel·la que va perfeccionant fins que arriba a límits
no imaginables. És l'amant que aconsegueix en un moment determinat el Premi Goncourt, però que ella ha refet contínuament i que continuarà refent al llarg de la seva vida. Penso també en una altra Marguerite, en Marguerite Yourcenar, l'autora de les Memòries d'Adrià, una clàssica del segle XX que escriu una de les obres històriques més representatives d'aquest segle. I penso també, per què no, en Roger Martin d'Igar. Ja us he dit que jo tenia una especial admiració o una particular amistat, per dir-ho així, amistat literària o amistat amorosa, per dir-ho d'una altra manera, amb Roger Martin d'Igar. Si bé el nom de Flaubert, de Sartre, de Marguerite Duras, de Marguerite Yourcenar, potser us diuen alguna cosa, suposo que el nom de Roger Martin d'Igar no us diu gran cosa. Roger Martin d'Igar és un home de la primera meitat del segle XX que va escriure, és un francès, que va escriure obres realment extraordinàries i entre les seues obres més representatives hi ha el que podem anomenar els Thibaut. Era de família benestant i es va poder dedicar, com ho farà molta gent, com ho fa Flaubert, com ho fa Proust, es va poder dedicar a la literatura perquè els mitjans de la seva família li permetien de no treballar i de consagrar-se a l'escriptura. Martin d'Igar es caracteritza per una cosa que fa d'ell una persona clarivident abans del temps. És clarivident en el sentit de que des de molt jove ell està preocupat per algo que vosaltres veieu molt llunyà i en la qual cosa segurament no penseu massa. La preocupació fonamental de Roger Martin d'Igar des de la seva joventut és la preocupació per la mort. I ell pensa que morir és injust i vol lluitar contra la mort. Quina és la manera de lluitar contra la mort per ell? La manera de lluitar contra la mort és l'acció. I dit d'una altra manera, l'acció només pot ser per ell l'escriptura. I per això fa que durant tota la seva vida es tanqui a escriure. I escriu l'Estivó, escriu Momor i escriu moltes altres obres, a ment d'una correspondència i d'un diari que ens ha deixat altament significatius. Penso també, i ja per acabar aquesta llista d'escriptors, penso també en Georges Duhamel i en la seva última frase de la novel·la Le Voyage de Patrice Perriot. Duhamel diu: s'ha de perseverar en l'esperança. I jo hi afegiria: s'ha de perseverar en l'esperança i en la lectura que és una altra mena d'esperança. Aquests són alguns dels múltiples camins que els llibres posen al nostre abast. Ells ens permetran de viure la vida per procuració. Ens acompanyen al llarg de la nostra ruta, ens ajuden, ens permeten de fugir la soledat i omplen de ressonàncies, de perfums i de felicitat els nostres somnis i els nostres anhels. Gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies, doctor Àngel Santa, aquesta magnífica conferència, aquesta elogi del llibre i de la literatura, i aquest reguitzell d'autores i autors tan sentits per la pròpia Àngel Santa. Bé, ara passem al següent, no? I ara ens toca procedir al comiat dels alumnes d'aquestes diferents promocions i, per tant, dono la paraula a la doctora Maiona Visa, vicedegana també de la Facultat de Lletres. Hola, bona tarda a tots. Començarem per la promoció d'Història, la promoció número 44 dels estudis d'Història, i aquests són els alumnes que es graduen. Pau Barrull Grau, Alba Blanc Font, Marc Carrera Álvarez, Adán Carrera Villa.
Ens fan la foto allí. No es poden donar la mà ni res. Sento. José Antonio Fernández Cabezas, Raúl Flores Sánchez, Aleix Ganyet Lucas, Nazari Lelik Rurak. Però sí que podem dir enhorabona. Sí, enhorabona. Enhorabona, Carme, si han aprovat, que ho sabem. Enhorabona per la foto. Miguel Madueño López, Álvaro Montes de Oca Franquet, Àlex Paniello García, Jordi Rossell Cecília. Enhorabona. La mascareta a la butxaca. Molt bé, enhorabona. Joana Serra Soler, Carme Torrent Monge, Montserrat Zamorano Prats. Montse, no vas vindre així a la jornada de portes obertes, eh? No vas vindre així. Ara, de la 28a promoció de Geografia, Meritxell Paladella Bes. Sergi, però és que no està a punt de dir. Jordi Pérez. I Jordi Pérez. Sí, són iguals els dos. Passem ara a la 34a promoció d'Història de l'Art i Gestió del Patrimoni Artístic. Marian Bonachera Corrales, María José Campo i Martos, Laia Carrera Castellví. Més cap al mig, més cap al mig. Olga Martí Burón i Maria Magdalena Tubic. Enhorabona. Continuem amb la promoció número 42 de Filologia Hispànica. Clàudia Fernández Cabezas, Laura Gómez Balaguer, Lorena Hidalgo Pons, Anna Captelina i Maria Salse Tarragona. Sí. La Clàudia, que canviada.
Enhorabona, Enhorabona. noies. De la promoció número 41 de Filologia Catalana i Estudis Occitans, Andrea Fernández Corella. Enhorabona. Seguim amb la 34a promoció d'Estudis Anglesos. Raquel Ayala Rotxés, Neus Fité Benzeny, Marta Gallard Roig, Esther Grau d'Àvila. Enhorabona. Laia Llobera Irún, Àngels Llurda Marí, Andrea Montero Graus. Sí, porque no sé quina és. Ah. Deu ser aquesta tercera. S'assembla, sí. Sí. Jael Rispa Salvador, Mar Roca Cortés, Joana Cirera Fabregat. Emma Teixidor Castro, María Esmeralda Vicente González y Nadia Sillani. No, espereu. Que es veu... Molt bé. Molt bé. I passem ara a la 18a promoció en Comunicació i Periodisme Audiovisuals. Ariadna Bulí Riba, Marc Álvarez Mestre, Noelia Alves Suárez i Julen Andrés Carralero. Es porta cap allà, doncs. Aquests són més efusius. Bueno, perquè són la majoria, i clar, sap poc de gent. Enhorabona. Enhorabona. Núria Areny Alonso, Marta Argilés i Macià, Álvaro Banzo Martos, Humberto Barreira Limones. Enhorabona.
Aloma Benito Balriu, Roger Blázquez Montagut, Ainhoa Bobadilla Cortijo, Laura Bueno Bernat. Joel Capdevila Perostes, Belén Carrillo Rojo, Mireia Centelles Roset, Josep Conde de Rugeris. Enhorabona. Sandra Domènech Berset, Marc Enrique Martínez, Gerard Heroles Oriol, Sara Escrivà Escrivà. Sandra, Sandra. Recorda després. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Teresa Escrivà Paradís, Andrea García Ormo, Àlex Gargallo Garriga, Clara Gasol i Salmerón. Enhorabona. Laura González Vidal, Irina Graells Santamaria, Joan Guillaumet París, Eric Hais Gómez. Raquel La Torres Esplugues, Bial Mabras Llorac, Jone Maraculla Uriarte, Cel Márquez Bernat. Sí, és veritat. Daniel Martí Romero, Isabel Martínez Zurita Álvarez, Beatriz de Mena de Mata, Yolanda Minero Pulido. Olga Miró Bea, Alejandro Montero Carrer, Xenia Mor Moreno, Nerea Niubó Vidal.
Susana Nogueira Martínez, Minerva Pacheco Ripoll, Maria Pascual Zamora, Arnau Peláez Menassang. Paula Pérez Rodríguez, Jordi Pérez Vidal, Anna Pladevall Oroz, Jordi Porta Pallàs. Asma Rabi Belavip, Judit Reñé Ojer, Mireia Ribalta Batalla, Marina Ruiz Grimau. Paula Sentís Pou, Anna Serés Fonoll, Roger Simón Manúvens, Ariadna Tanguetti Cerrada. Roger Teixiner Baradat, David Torrente Tomàs, Sergi Torres Adell. I finalment, Núria Urrea Zazurca, Maria del Carmen Vila Vargas i Mercè Zapater Pérez. Molt bé. Un aplaudiment pel fotògraf. Ja.
Alguna cosa havia de fer. I per les conserges que han portat les orles d'un cantó a Això l'altre. mateix, també. Bé, doncs, felicitats a tots i a totes i seguim doncs, amb aquest acte i ara donem la paraula a la senyora Montserrat Zamorano, en representació de l'estudiantat de la Facultat de Lletres, que també ens dirigirà unes paraules. Montserrat, sisplau. Molt bé. Estimades companyes i companys, fa dies que penso en com començar aquest discurs i encara no trobo les paraules adequades per descriure aquests anys tan importants de la nostra vida. Encara recordo el dia 12 de setembre del 2017, dia en què la majoria de nosaltres ens vam veure la cara per primera vegada al claustre de la universitat, ansiosos per a conèixer els nous companys de carrera, els que més tard esdevindrien amics i molt bons amics. Amics amb qui hem compartit moments irrepetibles, dies de classe, tardes de biblioteca o de bar, nits de festa, alguna llagrimeta, però sobretot rialles. Sento que aquests anys han passat massa ràpid. Han estat anys plens de vida, plens d'emoció, de moments irrepetibles, amb alguna pandèmia pel mig. Dies de tristor per exàmens que no han anat tan bé i de dies d'eufòria per aquelles petites victòries que tots recordarem. Al cap i a la fi, són records que de ben segur mai podrem oblidar. Malauradament, es tanca una etapa, ja que estaria molt bé poder allargar aquesta experiència, però no estic segura de que ens retrobarem. Per a fer un breu repàs del nostre trajecte, ens hem d'ubicar primer de carrera, un any ple d'emoció, de ganes de viure noves experiències i de gaudir d'aquesta vida universitària que sempre havíem anhelat, molt ben reflectides en l'acte de les novatades, un moment que mai oblidarem. I amb una rialla de galta a galta i alguna decepció pel mig, les nostres expectatives es van superar. Ben entrat el segon any, ja no eren companys, sinó amics. Entre classe i classe no faltava el caferet per a reunir forces i tornar a l'aula, tot i que si era divendres al matí, amb un cafè no n'hi havia prou, i això tots ho sabem. El tercer any començava superant els anteriors, ja que cada cop veiem més clar el nostre camí, allò que ens agradava més i en què hi veiem emmirallat el nostre futur. Tot i això, va esclatar la Covid, però malgrat les classes a distància, vam seguir estant en contacte, ja que al cap i a la fi som humans i necessitem sentir l'escalfor dels nostres en els dies més foscos. Quart de carrera, un altre any de classes a distància, de moltíssims reptes, molta feina i poca festa. Però aquí estem, en l'acte de cloenda, amb els nostres companys i familiars, que de ben segur estan orgullosíssims de nosaltres. Fa uns dies vaig preguntar als estudiants de la Facultat de Lletres si em podien definir aquests 4 anys d'universitat amb una paraula. Algunes d'elles han estat enriquidors, plens de canvi, autèntics, gratificants, intensos, indescriptibles, mítics o bé èpics. Unes paraules amb les quals he pogut veure que no només parlo pel meu grau d'història, sinó que l'experiència ha estat igual de bona per a tots els graus. Hem de fer un pas endavant pensant en el futur, el qual sovint ens provoca por, incertesa i confusió. Però quan els anys hagin passat i els nostres camins estiguin en llocs en els que ara no podem imaginar, podrem tancar els ulls i recordar aquells dies, dies en què vam créixer, moments que ens van forjar com a les persones que som ara i com a les persones que serem, la generació que de ben segur crearà una societat millor. Al cap i a la fi, sempre quedaran moments en el que ens retrobarem i pensarem quins temps els de la vida universitària, que feliços hem sigut. Gràcies. Moltes gràcies, Montserrat, per aquestes paraules. I ara, doncs, té la paraula la degana de la Facultat de Lletres, la doctora Carme Figuerola. Gràcies. Doctora Àngel Santa, vicerector, vicedegana, companys, companyes, amics i amigues, senyors i senyores. Perdó. Us agraeixo a tots i a totes la vostra presència avui aquí. Semblava que aquest dia no acabava d'arribar mai.
els vaivens d'una pandèmia que ens ha causat massa mal han fet que la preparació d'aquest acte anés variant. No se sent. Té, agafa aquest. M'ha volgut seccionar, Seccionar la garganta. censurar, millor. Això. Bé, torno a començar dient que us agraïa a tots i a totes la vostra presència avui aquí, perquè semblava que aquest dia no acabava mai d'arribar amb la pandèmia pel mig, aquesta pandèmia que ha fet que les condicions i la preparació d'aquest acte anés canviant gairebé cada dia. Per cert, sembla que podem tenir un cert optimisme, tot i que us preguem no descuidar les mesures bàsiques de protecció. I també voldria un agraïment molt particular a la padrina d'enguany per acceptar la nostra proposta en una ocasió tan significativa per al centre i per aquest costat posar-nos-ho molt fàcil. Avui hem sortit de l'espai habitual que és el nostre, la Facultat de Lletres, un marc que és incomparable, que està sembrat d'anècdotes, us recordava ara la Montserrat, anècdotes del dia a dia que junts hem anat compartint durant aquests 4 anys de la vostra formació, tant acadèmica com personal. Tanmateix, en aquest jardí botànic, tot ens parla, com diria l'escriptora George Sand. Ens parla per a recordar-nos que la fragilitat de les papallones que es fonen amb l'atzur o la delicadesa dels pètals dels iris multicolors es tornen vigoroses quan formen part d'un conjunt. També vosaltres heu format part d'un conjunt, d'una comunitat durant aquests 4 anys. Hi han hagut hores denses, efectivament. Hi ha hagut moments d'aprenentatge, però també d'altres sensacions, de noves amistats, d'angoixa, particularment aquest darrer any, i a la vegada de col·laboració entre tots. La naturalesa és font de vida i la facultat us ha proporcionat també una certa vida a nivell intel·lectual. Avui, doncs, és un dia de festa, certament, però també de nostàlgia. Així que toca garbellar amb un feix d'emocions. Poseu punt i final a una etapa de formació i en comenceu a entreveure una de nova. Recordeu quants dubtes no hi van haver a l'hora d'accedir a la universitat per si havíeu escollit o no els estudis adients? Penso que en podeu estar satisfets. Satisfets perquè amb la vostra motivació, amb els vostres esforços i amb algun sacrifici de tant en quant, heu estat capaços d'obtenir un títol de qualitat. I satisfets, n'estic convençuda, perquè heu assolit una maduresa, una capacitat d'adquirir coneixements, una formació integral que us ha de permetre enfrontar-vos amb més encert als canvis que us tocarà viure. Per això entenc que cal un reconeixement avui a tots aquells que han contribuït a fer aquest camí més planer. Al vostre professorat, que de vegades us ha pogut semblar exigent en les seues demandes, perquè sempre ha buscat que sortís de tots vosaltres el millor, que ha vist en les vostres virtuts allà on vosaltres segurament ni tan sols n'éreu conscients. La nostra facultat vol ser un espai on cadascú trobi oportunitats per a generar el seu propi projecte, sempre, això sí, des del rigor i la responsabilitat. I també, com no, al personal d'administració i serveis. Em sumo a les intervencions inicials que han agraït el seu suport al llarg d'aquests anys, però sobretot per a una cerimònia com la d'avui, que si no, no hauria estat possible. I no per ser l'última, la menys important. La vostra família, el puntal de les hores baixes i l'impuls incondicional davant dels obstacles. Pares i mares, encara que esteu una mica lluny, aquelles hores d'angoixa i també els moments d'alegria troben avui la seva recompensa. I estigueu molt tranquils, perquè durant aquests anys els vostres fills han assolit una cultura que va més enllà de l'entreteniment. Han assolit una capacitat per establir relacions, per adquirir una perspectiva més gran que els ha de proporcionar flexibilitat i adaptabilitat, dues actituds fonamentals en un món globalitzat on l'espai s'ha fet petit i el temps accelerat. D'altra banda, deixeu-me afegir que avui també és un dia molt especial per a la Facultat de Lletres. Jo em resisteixo a dir que sou la generació Covid-19. Per aquest deganat, sou la generació que inaugura el 50 aniversari del nostre centre. De fet, aquest acte, com es deia abans,
marca tot un seguit d'activitats a les quals us convidem i que tindran lloc al llarg de tot el proper curs. Seran 50 anys des que aquell curs, 1971-72, van començar a implantar a Lleida els estudis de Filologia i Història. Aleshores hi havia l'Estudi General de Lleida. Sabem que no han estat temps fàcils per a les humanitats. A l'inici, perquè com qualsevol projecte nou, s'acompanya de vacil·lacions i titubeig. A hores d'ara, perquè vivim en un món en què, sense l'actiu que suposa el capital econòmic, sembla que no hi ha progrés. Ha estat, però, la pandèmia la que ens ha fet adonar de la nostra inconsistència i també ens ha mostrat i demostrat que els grans reptes als quals s'enfronta la humanitat només es poden resoldre amb la col·laboració de totes les disciplines. Ens ha recordat que més enllà de la salut, per a ser felices, les persones necessiten els béns econòmics, sí, però també un capital ètic i uns valors. I com ens proposa Éric Vuillard a l'ordre del dia, sovint amb una paraula n'hi ha prou per a fer-nos somiar i vèncer el temps. El món dels valors sempre estarà per damunt del preu que puguem pagar i en aquest sentit estic segura que la Facultat de Lletres i tots vosaltres hi tenim molt a dir. Per això, a vosaltres que us emporteu el llegat d'aquests 50 anys, deixeu-me que us faci un prec. Mantingueu sempre l'esperit crític. Sapigueu defugir les aparences i analitzeu en profunditat la informació, els fets que us envoltaran, perquè, com deia Stendhal, i el cito, gairebé totes les desgràcies de la vida venen de les idees errònies sobre el nostre entorn. Conèixer a fons els homes, jutjar amb seny els esdeveniments, és fer un gran pas cap a la felicitat. Ni la tecnologia, ni l'economia, ni la legislació, ni els nous models de comunicació, cap d'aquests camps per si sol no us podrà aportar solucions ni satisfaccions definitives. Sempre es necessitarà el factor humà i aquest objectiu tan sols l'assolireu si enfronteu els reptes amb rigor i amb constància, amb professionalitat, però també amb imaginació. I ara què us preguntareu? Abans ho preguntava algú de vosaltres. Fer projectes de futur, o si més no, de mig termini, és un exercici d'intel·ligència, com l'enginyosa protagonista de Gambito de Dama, que quan efectua una jugada ja està entrellocant la següent. D'aquí a poc temps iniciareu una nova etapa i a partir d'ara haureu de seguir prenent decisions importants que us tornaran a generar un altre cop incerteses. Sapigueu que sigui quin sigui el camí que trieu, la Facultat de Lletres estarà amb vosaltres, al vostre costat, perquè els vostres reptes són els nostres, perquè us heu convertit en una part de nosaltres. En nom de la facultat, us vull agrair la confiança que un dia vau dipositar en nosaltres. Us vull agrair el temps que ens heu volgut dedicar, que hem compartit tots junts, i també l'enriquiment personal que ens heu proporcionat. Perquè sí, nosaltres també hem après de tots vosaltres. I us demano disculpes si en algun moment d'aquests anys us hem pogut decebre i si no hem pogut donar una resposta satisfactòria a les vostres inquietuds. A tots vosaltres, com als pares i mares que des d'un inici us devien donar el seu suport, de part del claustre de professors de la facultat a la qual tinc l'honor de representar avui aquí, moltes gràcies i enhorabona a tots. Moltes gràcies, decana, també. Aquestes magnífiques paraules adreçades a tots vosaltres. A mi em fa molta il·lusió estar aquí també perquè, bueno, durant un temps també vaig ser degà de la Facultat de Lletres, no? I també havia d'actuar també com a degà i em fa molta il·lusió també compartir amb vosaltres i amb molts, sobretot amb els meus exalumnes també, que tinc aquí davant, i amb els meus companys, professors i companyes que avui us acompanyen i que és molt important que estiguin aquí donant-vos suport, això és molt important per tots. Gràcies també per ser-hi presents. Deia un professor que vaig tenir molt bo, que es deia Carlos Martínez Xou,
que deia que les lletres són la brúixola insubstituïble per ajudar l'individu a situar-se en el món. La brúixola insubstituïble, no?, per ajudar l'individu a situar-se en el món. Bé, aquesta frase ve d'acord amb el que us acaba de també dir la pròpia Degana, no? I llavors també em fa molta gràcia citar un article que va escriure un filòsof, no?, escriptor i filòsof, que és Gregorio Luri, no?, citava un fet molt interessant, no? Deia que durant la Segona Guerra Mundial a un college de Maryland s'hi va presentar representants de l'Acadèmia Naval que necessitaven els espais del St. John's College aquest, de Maryland, per reforçar l'Acadèmia Naval perquè estaven en guerra, no? I aleshores hi va anar un professor que tenia un projecte, i aquest projecte era un curs dedicat a la lectura de clàssics, no?, a llegir llibres de clàssics i a dialogar amb els clàssics, no? I aquell home s'hi va presentar davant d'aquest representant de la Marina dels Estats Units, no? I el dels Estats Units li va dir, bé, escolti, en un minut, sisplau, en un minut em diu per què no podem utilitzar el St. John's College per reforçar l'Acadèmia Naval. I l'home es va estar un ratet allà pensant, no? En aquells moments es podia fumar i en pipa, és molt interessant. Està un ratet pensant, i quan falten 5 segons i diu, miri, si no fos pel projecte que tenim, ara no estaríem combatent els nazis. Vull dir, arguments, esperit crític, necessitat, lluitar contra l'homogeneïtat i contra la dictadura a partir dels estudis de lletres, d'humanitats, no? Aquest diàleg amb els clàssics. Això va ser, aquell home es va quedar tan parat que va dir, no actuo, és a dir, continuïn amb aquest projecte i tirin endavant. I això va ser molt important, no? Bé, quan fa 4 anys vau decidir que el món de la història de l'art, de les filologies, de la comunicació i periodisme audiovisuals era el vostre, des del Deganat, no, ja us van agrair, com també s'ha fet avui, no? I us van felicitar també, com també s'ha fet avui, per aquesta decisió que havíeu pres. I també se us va agrair als vostres famílies i també se les va felicitar per haver confiat en la Universitat de Lleida, que malgrat tot no deixa de ser la primera universitat fundada en els territoris hispànics de la Corona d'Aragó. I que això sempre ho diem, la primera universitat a Catalunya. I us van començar a conscienciar de la necessitat de persones formades en aquests àmbits del coneixement que conformen les humanitats, les lletres. I us havíem de convèncer. Bé, segur que molts de vosaltres, o alguns i algunes, ja n'estàveu prou de convençuts, no? Que aquests estudis eren ben necessaris per assolir, com s'ha dit també, una societat més justa, tolerant, crítica, que entengués les diferències, de tots nivells de diferències, totes les diferències, les diferents visions del món i que les respectés. I que això s'aconseguia amb persones que sabessin valorar els esforços en tots els àmbits dels nostres predecessors, en l'espai i en el temps, no? Geografia, la història, que sabessin prendre distància, situar des de la reflexió crítica, del pensament crític, tot tipus d'informació, també s'ha dit, en el seu context, que n'estem de necessitats, i molt, d'això, de saber situar aquesta informació en el seu context i d'agafar perspectiva. Que maldessin per un bon coneixement de les llengües i les literatures, de la seva riquesa, dels matisos que aporten a la comprensió de les societats humanes. Que sabessin comunicar amb els mitjans tècnics necessaris, que són tècnics i com a tècnics són obra també dels homes i les dones, també. I per això també són nostres. Que sabessin comunicar, doncs, difondre una cultura humanística de la que no podem prescindir si no volem acabar, o si no volíem acabar del tot en les societats distòpiques que ens anunciaven ja fa molts anys Huxley, Orwell, Ray Bradbury, etc. I tants d'altres. En fi, que sabessin valorar i fer-ne partíceps al conjunt de la societat la bellesa de la creativitat humana i, sobretot, les idees. Les idees. Valorar i dialogar amb les grans aportacions de literats i de literates, de filòsofs i pensadores, d'historiadors, de geògrafs, de persones no dedicades a aquests estudis. Les idees, sí, les idees. Com subratllava Isaiah Berlin, no? Que deia que la força motriu de la vida
el taló sobre el qual s'inscriuen els fets socials i les claus per entendre la realitat exterior i per entrar a explorar la intimitat de l'home. Són les idees. Perquè és a partir d'aquest diàleg i d'aquesta formació que podem millorar la societat. Sí, Montserrat, i tant que sereu els que canviareu la societat, i tant. Per això us heu format a la Universitat de Lleida. Justament per això. Que podem distingir, no? I ho necessita molt la nostra societat, entre el que és realment un progrés social, cultural, polític i el que és involució. Entre el que és varietat i matisos i el que és homogeneïtat. Abans ho comentàvem aquell exemple de Maryland, no? Necessitem gent, finalment, que continuï llegint Shakespeare per entendre la realitat humana i les diferències i els problemes de les comunitats. Que llegeixi Maquiavel i entengui la realitat política. Però que pugui també entendre Moore, no? I entengui les utopies, que es fan molta falta. Molta falta ens fan les utopies, no? No n'hi ha. No les trobem ara. On són les utopies? Que llegeixi Sant Benet, i tant, Sant Benet, perquè entendre com es comporten els éssers humans i com ha de dirigir una persona a una comunitat. Sant Benet de Núrcia, segle VI. O Christine de Pisan, oi? Perquè entengui, diguem-ne, la importància de les dones en el govern també i les virtuts que poden aportar a la nostra societat si ocupen, com reclamava Berroes també, la dona en el seu lloc i no perdre el 50% de la societat. Ho deia Berroes, al segle XII, musulmà. I sobretot, i ja ho sabeu vosaltres, el càntic de les criatures de Sant Francesc. El càntic de les criatures de Sant Francesc d'Assís. I poder tornar a insistir en un tema clau. Germana terra, germana terra. Hem de lluitar per això. Hem de continuar lluitant amb tota aquesta gent que lluita per millorar el nostre medi ambient, per no considerar la naturalesa com un fet sobre el que dominem o sobre el que s'ha dominat històricament. Canviar aquesta actitud. Només canviarem les coses si canviem l'actitud. Perquè tecnològicament no ho canviarem. Canviarem si canviem l'actitud i considerem la Terra la nostra germana, com deia Sant Francesc d'Assís. I no perquè fos sant, que també, sinó perquè és un representant d'un moment molt important de la nostra història. Vosaltres heu de fer això i divulgar-ho. Vosaltres teniu els elements per fer-ho. Us heu format per això. I d'això us dignificareu vosaltres mateixos, dignificareu la nostra universitat i dignificareu a la societat que ens envolta. Moltíssimes felicitats i endavant. Perdoneu que trenqui el protocol perquè és el vicerector el que ha d'acabar parlant, però m'han passat una nota que diu que les fotos i el vídeo estaran penjats a partir de dilluns. Llavors rebreu un correu amb els links, d'acord? I també vull agrair la paciència dels familiars, perquè alguns encara els toca el sol, que s'han comportat tota l'estona i que sabem que no és una posició fàcil. Gràcies per haver aguantat aquí estoicament. Gràcies a tots. És curiós que els pares es comportin, oi? Moltes gràcies a tots. Aquí està, no? Ah, sí. Bueno, ara ens aixequem, bueno, tot aquell que vulgui, ja només faltaria, no? Però normalment, quan es canta, quan s'escolta i es canta, si es pot, l'himne de la universitat, doncs tothom es posa en peu. Gaudeamus igitur.